Avui completem la segona part de l'entrevista que vam fer la setmana passada a Toni Avellaneda, on portem a dos dels seus deixebles. Carlos Rodríguez, segon dan de taekwondo, tercer d'Espanya. Bona nit. Hola, bona nit. I a Marc Rubio, que és tercer a la Copa Generalitat i actualment entrenant a la selecció catalana de taekwondo. Benvinguts al programa Maresme Esport. Com veu escollir l'esport del taekwondo en comptes d'un esport més majoritari? Perquè jo, per exemple, tenia que fer alguna cosa i ma mare em va dir, doncs, taekwondo, i jo tenia 4 anys i ho vaig provar, em va agradar i fins ara. I no vas plantejar-te en algun moment deixar-lo i dedicar-te a fer... Vaig fer algun altre esport, però no, taekwondo. I en el teu cas? En el meu cas, jo vaig fer als 4 anys, que feia futbol, però no m'acabava d'agradar. I ma mare va veure un gimnàs i em va apuntar a fer taekwondo. I sempre, des dels 4 anys fins ara, he estat fent taekwondo. Sempre m'ha agradat molt i ho he seguit fent, com fins ara. Com s'arriba a formar un com a campió o com a esportista d'èlit en aquest esport? Esforç, molt esforç, molt. Heu d'entrenar cada dia? Quin és una mica el sistema que planteja, en aquest cas, el Toni Avellaneda per aconseguir el millor rendiment vostre? Nosaltres estem entrenant de dilluns a dijous, quasi 2 hores i mitja, 3 per dia. Entrenem molt el que ve a ser els combats o entrenament físic per aguantar els campionats, aguantar bastant. El vostre currículum actualment quin és? A nivell esportiu, quines són les fites que heu aconseguit? He sigut campió de Catalunya, de júnior, cadet, sub-21 i tercer d'Espanya sub-21. Molt bé. I en el teu cas? El meu no és tan ampli, jo he sigut tercer de Generalitat, ara últimament, i una vegada vaig ser tercer de Catalunya. Vosaltres sou d'aquí de Premià? Sou del Maresme? Jo soc de Premià. Tu vens de fora, no? De Mataró. De Mataró. Mataró és també una àrea de difusió nostra. En aquest cas val la pena desplaçar-se, diguéssim, cada dia per entrenar? Sí, perquè vaig provar en els gimnàs, però no em sentia com amb Antoni, que és un entrenament més físic, més de cansar-te, de després agafar i dutxar-te i quedar-te bé. I allà a Mataró, doncs, molts gimnasos no competien i jo volia competir. És imprescindible, no?, tenir la part de competició, no?, en aquest cas. Sempre em motiva molt més, no? Sí. Jo estava en un altre gimnàs fins fa poc, fa 5 anys. Ets un fitxatge del Toni. Jo estava en un altre gimnàs i vaig tancar i vaig venir, amb 13 vaig venir aquí, al Toni. I en l'altre gimnàs no tenia competicions ninguna. Llavors va ser venir aquí i fer competicions i... I també suposo que vas veure el teu progrés, no? Sí, es veu bastant, el progrés. Vosaltres a nivell internacional i tot això seguiu a les estrelles que hi ha actualment a nivell mundial? Quin seria el vostre referent, per dir-ho d'alguna manera? A mi és que hi ha molts. El Ramos, la Brigitte, John García... Són gent... els mateixos, més o menys. Són gent que t'agrada veure'ls competir, com ho fan, i són persones que sempre aprens alguna cosa en el combat perquè són molt bons, la veritat. I, per exemple, com viviu vosaltres un campionat quan aneu a fer un campionat? La gent crida igual que en el futbol? Quin és l'ambient que es viu en un campionat de taekwondo, per la gent que no ho sàpiga? Pues no sé, al principi, quan estàs fent... Hi ha més pressió del públic, potser? Menys? La pressió, és més o menys la mateixa que... És que no hi ha pressió, perquè tu estàs fent el teu combat i no ho notes. Però després, quan acabes el combat, et dones compte que hi ha molta gent animant-te o cridant. No és com el futbol, però s'aproximaria. A l'hora de fer, per exemple, d'enfrontar-se per pujar de nivell amb un competidor més alt, com ho feu, com ho plantegeu, això? Perquè suposo que va per rànquings i aneu pujant per rànquings. A quina situació esteu ara mateix, en aquest sentit? Preparant algun campionat? Sí, estem preparant el sènior, que és en desembre. Al desembre. I ho estem preparant molt dur perquè és a l'absolut i això s'ha de guanyar sí o sí
I són entrenaments més específics ara, més durs? Sí, s'intensifica una mica. Sí. Perquè quan no hi ha campionat, doncs entrenes per mantenir una mica, però després quan dos mesos abans o 2 mesos i mig abans d'un campionat, ja és més a sac. Al gimnàs entreneu entre els del mateix nivell o també entre nivells diferents, de més baix nivell? Hi ha sparrings com hi ha a la boxa? Com funciona? Hi ha de tot, o sigui, en el nostre gimnàs no és això que no, em poso amb tu perquè ets no, això no. Nosaltres sempre fem que intentem tenir tots al mateix nivell. Sí. Per tant, o sigui, no em poso amb tu i amb tu no, saps? Sempre ens posem tots amb tots. Molt bé, perfecte. I això sempre, pels que no saben tant, també els ajuda a aprendre molt, no? I a avançar. Clar. Molt bé. En quant a la promoció mediàtica de l'esport del taekwondo, veieu que hi ha poc a nivell de televisió? Bastanta poca. Veig que rius i és perquè potser costa de trobar, no? T'has d'anar directament a internet, no? A llocs específics o pàgines específiques. A Teledeporte, que és de la primera, em sembla, quan hi ha algun campionat important, doncs sí, ho retransmiteixen i tot això, però no és com el futbol. No és ni... Creieu que, de tota manera, penso que serà positiu, no? El fet que el Toni Avellaneda hagi obert ara el seu gimnàs, la seva escola de taekwondo a Premià de Mar. És un bon aparador, la Gran Via de Premià de Mar. I penseu que això pot ajudar també a la projecció i la promoció d'aquest esport aquí a la població de Premià de Mar, en aquest cas? Home, sí, podria ajudar una mica en aquest sentit, però no sé. És el vostre entrenador. Sí, és el nostre entrenador. Heu de parlar bé. No diré res dolent d'ell. Molt bé, molt bé. Vosaltres continueu, diguéssim, amb aquesta escola. És una escola de les més competitives que hi ha a Catalunya, tinc entès, no? Sí, però amb el nou gimnàs ara es millora la qualitat d'entrenament, es millora tot, les sales, millora moltíssim. Heu vist ja les instal·lacions, com estan quedant i tot això? Cal recordar als nostres telespectadors que demà, divendres, hi ha la inauguració de les 5 a les 8 de la tarda a la Gran Via 182-184, que és on estava el local de les festes infantils Maragda, totalment transformat, totalment millorat, una delícia de gimnàs. I una altra referència és, pels que no ho sàpiguen encara, amb aquesta que acabo de dir, que està al costat de l'antic cinema de Premià de Mar. Ara mateix tenen 162 preinscripcions, suposo que la cosa anirà endavant. Sense promoció, Espanya és un niu de grans campions. A què creieu que és degut, això? No sé. Perquè no hi ha promoció, en canvi sorgeixen molts esportistes. Sí, perquè a nivell d'Espanya hi ha molta gent amb moltíssimes ganes. Tot i que no és un esport de que s'escolti molt o que se senti molt parlar del taekwondo, la gent que ho fa té moltes ganes perquè si no arribes a un nivell no aconsegueixes res. I la gent vol arribar a aquest nivell sí o sí. I això fa que sigui interessant. Perfecte, doncs us agraïm la vostra presència al Canal Català Maresme i us desitgem tots els èxits del món en el vostre esport, que és el taekwondo. Gràcies, Carles, gràcies, Marc. Merci. I que vagi bé. Molts èxits i fins aviat. Us esperem aviat aquí al programa. Merci, igualment. Gràcies.